Blas. Bona nit, Blas. Blas, bona nit. Nit bona, Blas. Bona nit, Epi. I sisplau, no molestis tota la nit, No molestis que faig. Bona nit, és que això al Nadal em va com anell al dit. Amb pel·lícules, arbres, família, gots de llet, amb colacao, amb nata. Et portaré el content de llet, a veure si així et deixes tocar la pera. Gràcies, Blas. És que en Blas és un bon noi. És un tros de pa integral. És preciós. Aquí tens el got de llet tan esperat. Espero que et deixis dormir ja. Moltíssimes gràcies, Blas, pel got. Ara podré dormir tranquil. No vull petar la serrana. A dormir, va. Ep. Això em fa pensar més en el Nadal. Amb llumetes, gots de llet, amb colacao, amb nata... Blas! Mare de Déu, estic fins als nassos. Vaig a buscar el got i si vols un altre pas tu. No penso anar. És que en Blas sap més bé com fer el gots de llet amb colacao. És la seva especialitat. Per no sé com, vas tu. Que fer un got de llet és bufar i fer polles. Ja veuràs com no et costa tant. Molt bé, però la meva recepta serà amb nata, xocolata i un munt de coses. I no tindràs ni una gota. Molt bé. Ara ja no tinc res de queixar-me. Ja no tinc set. Bé, de fet, una mica de set sí que tinc. Blas. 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 Estic fins als nassos. Deixa'm en pau, em vaig al sofà. El content de llet que no fas tu. Per què no pares de molestar? Jo? No, què va? Mira, vaig al sofà, bona nit. Al final, en Epi es va quedar despert pensant en el Nadal. No va tenir valor d'aixecar-se. En Blas va dormir al sofà amb mal d'esquena, però amb bon son. Bon Nadal!